sonaven per les places mitja fosques d'hivern o a les pistes de ball els diumenges d'estiu. Eren rebel·les amenitzades per orquestrines amb vocalistes que imitaven Domenico Modugno. Cantaren, melodies amables en nits de gesmils on uns ballaven i altres miraven i els músics tocaven i el món girava mentre els xiquets jugaven i corrien atrotinats entre les taules dels bars. Nel blu, dipinto di blu, les parelles es buscaven amb les mans per oferir-se un tremolós tacte furtiu. Elles somreien amb alegres vestits volanders. Ells, ufanosos com titots amb bigotet de charlotte. Ells i elles, a la pista, com ocells pel cel més blau. Volare, oh, oh,